Bona nit. Els llibres i les roses han omplert de color els carrers i les places de Catalunya en una de les jornades més esperades del calendari. Terrassa ho ha viscut de manera especialment intensa. De seguida ho repassem, abans, però, altres notícies en el sumari. El Consell d'Europa ha guardonat Terrassa amb la placa d'una hora europea. L'alcalde ha mostrat la seva satisfacció i ha destacat que referma l'esperit europeista de la ciutat. Els residus han augmentat per primera vegada des del 2007 al Vallès Occidental. Al 2014 s'han generat 243.385 tones, el que suposa un increment del 0,8% respecte a l'any anterior. La UNET ha organitzat uns tallers sobre habilitats comunicatives a alumnes de batxillerat secundària i cicles formatius. El programa compta amb mentors que assessoren els estudiants. L'estadi olímpic tornarà a ser l'1 de maig en l'escenari d'una nova jornada de futbol femení a Terrassa. La cita que s'ha presentat a aquest migdia s'extendrà per 14 ciutats de tot Catalunya. La jornada va dirigida a noies d'entre 6 i 16 anys que s'inicien en aquest esport o que volen perfeccionar la seva tècnica. Les millors promeses del bàsquet femení estatal seran presents en una nova edició, la quinzena del Ciutat de Bàsquet Femení que organitza la GET. La competició, que tindrà lloc a Can Llofresa de l'1 al 3 de maig, aplegarà un total de 32 equips. Ho dèiem al començar, l'ambient festiu és la nota destacada d'aquesta festa de Sant Jordi. El temps finalment ha acompanyat i Canal Terrassa i la Ràdio Municipal han seguit de ben a prop la jornada amb una programació especial des del Raval de Montserrat. I connectem en aquests moments en directe. Laura Contreras, com s'ha viscut la diada des del centre neuràlgic de la ciutat? Us tornem a saludar des del Raval de Montserrat, aquest punt neuràlgic d'aquesta diada de Sant Jordi aquí a Terrassa, juntament amb la Rambla i també la Plaça Vella, que han estat una mica l'epicentre d'aquesta diada, tot i que en altres punts de la ciutat també s'han venut llibres i roses. Molts llibres i moltes roses, aquí a Terrassa, a la comarca i a tot Catalunya, perquè sembla ser que ha estat un Sant Jordi força multitudinari amb més vendes que l'any passat. Això comença a rotllar, a recuperar-se i els llibreters editorials i també doncs, floristes estan contents i satisfets amb les xifres que s'han mogut durant aquesta jornada. Els llibres més venuts, a Terrassa sembla que l'autor terrassent Xavier Serraim ha estat un dels més venuts, però el que més ha estat Antoni López Massó amb la dama de Vallparadís, un dels protagonistes d'aquesta programació especial d'aquí que hem fet al Raval de Montserrat, aquí a Canal Terrassa i la Ràdio Municipal entrevistat aquest matí amb més escriptors com Jordi Palet, Júlia Prunés, Xavier Serraíma i també grups musicals que han passat per aquest escenari del Raval de Montserrat. A més a més d'aquests escriptors terrescents, es veu que a nivell general, també a Terrassa, doncs els llibres més venuts han estat el de Xavier Bosch en català, la Sílvia Soler i l'Albert Espinosa. I en castellà sembla que la Maria Dueñas amb la Templanza i també Arturo Pérez Reverte han estat doncs, els dos escriptors en castellà, en ficció, que més llibres i exemplars han venut a Terrassa i a tot Catalunya. Esperem doncs, que eh, estiguin satisfets, tant llibreters com, com floristes, floristeries i botigues i parades, paradistes, que han omplert de color, de pàgines, de llibres i també de roses doncs, als carrers de la nostra ciutat i de tot el país. Gràcies, Laura. Doncs Terrassa, que, com explicàvem, ha viscut d'una manera especialment intensa aquest Sant Jordi 2015. Els terrassencs han tornat a sortir al carrer per Sant Jordi un cop més en dia laboral. Des de primera hora del matí, les parades de llibres i roses s'han comptat per desenes. El punt àlgid del dia ha estat al migdia i, sobretot, a partir de mitja tarda. Enguany s'han autoritzat gairebé 300 punts de venda. 180 són de roses, sobretot vermelles, 40 de llibres i la resta de llibres i roses. Els llibreters confien girar fulla la crisi i que les vendes comencin a remuntar. Com ja és habitual, algunes de les parades, sobretot entitats locals, han dedicat un espai als autors terrassencs, fugint dels rànquings de llibres més venuts que fomenten els mateixos editors. A l'hora de comprar, uns quants desorientats pregunten i es guien per aquests rànquings i d'altres senzillament busquen llibres clàssics alternatius a d'autors locals o novells. El centre, especialment la Palaça Vella, el Raval i la Rambla, han aplegat un 30% de les parades terrassenques i la resta s'ha estès pels barris. Com cada any per Sant Jordi, una de les incògnites és saber quins han estat els llibres més venuts. Els de Xavier Bosch, Sílvia Soler o Albert Espinosa han estat els més exitosos. A falta de l'últim impuls de les vendes en les darreres hores d'aquest Sant Jordi 2015, les principals llibreries de Terrassa experimenten un lleuger augment en la facturació respecte de l'any passat. Un augment que atribueixen a una millora en el consum i al bon temps que ha presidit tota la jornada. Pel que fa als llibres més venuts a Terrassa han estat «Algú com tu» del periodista Xavier Bosch, «El bon blau» d'Albert Espinosa i l'últim treball de la també periodista Sílvia Soler, «Un any i mig». Alguns d'aquests títols s'han esgotat a les parades més concorregudes. El tema de la, dels llibres així més venuts, tenim varis, com pot ser per exemple el de la Sílvia Soler, «Un any i mig», després tenim també el del Xavier Bosch, «Algú com tu», Eh, que, que de fet aquest ja se'ns ha acabat, aquestes hores de la tarda, segurament és un dels més venuts durant el dia. Després també tenim el del el Blau del, de l'Espinosa, que és eh, un autor molt mediàtic i que potser a d'haver encertat ara el llançament del seu llibre pues, també està, està tirant molt, molt, molt ben ventes. Després també tenim una altra novel·la històrica molt interessant sobre Barcelona, la Guerra Civil, que és Cremeu Barcelona, que també està tenint el seu èxit. I així com ha destacat a nivell d'assaig, podríem tenir els revoltats, que són les converses entre l'Orient Julqueras i el, el Justo Molinero, no? correcte que eh, destaquen no tant per la seva transcendència política, que també perquè comparteixen eh, posicions en alguns casos i altres discrepen molt, eh, sinó també per al detall no més personal que deixen entreveure aquesta entrevista. D'altres títols que també han estat molt demandats són el llindar de l'eternitat de Ken Follet, la templança de Maria Dueñas, l'autora del Tiempo entre costures, o Blitz, de David Trueba. Pel que fa als títols terrassencs, l'escriptor novell Antoni López Massó s'ha obert camí amb la seva dama de Vallparadís, per davant de l'home que se'n va de Vicenç Villatoro, o l'assaig sobre el fet d'escriure de Jaume Cabré. El Consell d'Europa ha volgut reconèixer l'esperit europeista de la nostra ciutat. Per aquest motiu ha acordat guardonar Terrassa amb la placa d'honor europea. El Consell d'Europa ha guardonat Terrassa amb la placa d'honor europea en reconeixement a la tasca realitzada pel Consistori en favor de la construcció europea. L'Assemblea Parlamentària ha acordat fer aquesta distinció a vuit ciutats del conjunt dels 47 estats membres per la seva trajectòria de foment de l'ideal europeu al llarg dels anys. Terrassa és l'únic municipi de l'estat entre els guardonats. La placa d'honor s'afegeix al diploma europeu de 2009 i a la bandera d'honor de 2010, dos reconeixements del Consell d'Europa de categoria inferior. La màxima distinció que concedeix aquesta institució és el Premi Europa. A l'hora de concedir la placa d'honor, el Consell d'Europa ha valorat la participació de Terrassa en diverses xarxes i plataformes europees, les relacions mantingudes al llarg dels anys amb altres ciutats de la Unió Europea i la participació en projectes europeus, així com la celebració d'esdeveniments, accions de divulgació i sensibilització. Des de l'Ajuntament de Terrassa, l'alcalde ha mostrat la seva satisfacció pel guardó i ha destacat que referma l'esperit europeïsta de la ciutat. L'acte de lliurament de la placa d'honor se celebrarà properament a Terrassa en una cerimònia organitzada per la ciutat i oberta a tota la ciutadania. El Consell d'Europa va crear el seu sistema de guardons el 1955 amb l'objectiu de promoure l'establiment de millors relacions entre tots els ciutadans i la idea europea. El consorci per la gestió de residus ha fet públiques les dades relatives al 2014. En destaca un canvi de tendència: després de 7 anys consecutius de baixada, al 2014 es va produir un increment del 0,8% en la generació de residus. La generació de residus ha augmentat per primera vegada des del 2007 al Vallès Occidental. El Consorci per la Gestió de Residus acaba de fer públiques les dades de la comarca corresponents al 2014. S'ha produït un canvi de tendència a l'alça, que trenca una davallada mantinguda durant 7 anys. Des del 2010, la generació total de residus al Vallès Occidental s'havia reduït en 40.400 tones, més d'un 14%. En canvi, el 2014 s'han generat 243.385 tones, el que suposa un increment del 0,8% respecte a l'any anterior, és a dir, de 1.863 tones. Entre les dades destaca que la fracció resta ha augmentat el doble del que ha baixat la recollida selectiva un 1,72% davant d'un 0,78%. Aquesta baixada de la recollida selectiva, sobretot en les fraccions més habituals, la situa al 34,6%, xifra encara per sota de la mitjana catalana, que és del 38%. Entre els residus recollits selectivament, els voluminosos han augmentat un 40% i el tèxtil un 21%. Pel que fa a l'oli usat de cuina, el 2014 els contenidors taronges han acumulat 64.348 quilos, un 5% més que l'any anterior. Del conjunt de xifres es desprèn també que cada habitant produeix 1,067 quilos de brossa al dia, per sota de la mitjana de Catalunya, que és de 1,30. Pel que fa als primers mesos de 2015, el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental avisa que la generació de residus segueix en augment. L'Escola de Negocis e organitza per aquest curs activitats d'aprenentatge en habilitats de comunicació dirigit a alumnes de centres de batxillerat, secundària i cicles formatius. Es tracta d'uns tallers fins ara inèdits. Per primera vegada, la ONCET impulsa un seguit d'activitats complementàries per centres de batxillerat, secundària i cicles formatius. L'Escola de Negocis ha organitzat per aquest curs uns tallers d'aprenentatge en habilitats de comunicació, dirigit a alumnes d'entre 15 i 19 anys. El programa, dissenyat per especialistes en comunicació interpersonal, compta amb el suport dels anomenats mentors, alumnes de grau de l'UNCET, que guien els més joves en l'aprenentatge. La gran jo diria innovació d'aquest programa, és que els professors, a part d'una professora que els ensenya el do del comunió, hi ha mentoris que són estudiants meus de l'ONCET. En aquest cas són dues noies, han anat, hi ha hagut diferents mentoring. I llavors són els mateixos nois que fan de, de professors o noies que fan d'estudiants de l'ONCET que els ensenyen com parla en públic als estudiants de secundària, ai, de, de batxillerat o de cicles formatius. El que posem en pràctica una mica és tota la teoria que hem, hem anat assolint al curs i al màster, doncs posar-lo en pràctica, no? i què més fer-ho amb, amb gent més o menys de, de la nostra edat, que també doncs, ens ajuda i també els ajuda a ells a entendre millor els conceptes. Nosaltres, quan acabem d'estudiar, haurem de fer presentacions per aconseguir vendre el nostre projecte, no? i penso que és una ajuda per nosaltres per, per arribar al que volem obtenir. Sàpiguer controlar els nervis, sàpiguer parlar en públic, sàpiguer què dir i sobretot els, els gestos que et faran, faran que la persona es fixi amb tu o no. El curs es fa en tres sessions de dues hores i aquest dimecres han estat els alumnes de segon de producció audiovisual i espectacles de l'Institut Santa Eulàlia els que han reflexionat sobre comunicació. A la primera sessió els alumnes tracten els contextos de la comunicació interpersonal i les seves diferències. Una segona trobada es dedicarà a l'exposició oral dels treballs de recerca i l'eficàcia comunicativa. L'últim taller se centrarà en l'estil de comunicació, l'expressió d'emocions i l'argumentació. La creixent importància de la comunicació ja ha despertat l'interès dels instituts Can Jofresa i Mata de Pere, on ja s'han impartit aquest curs. El model de la gestió de l'aigua a la ciutat és una qüestió que està ben viva. Set forces polítiques han participat a un debat per analitzar els avantatges i els inconvenients de cada fórmula. A Terrassa la concessió de mina d'aigües finalitza l'any que ve. El servei de l'aigua ha de ser gestionat directament per l'administració local o a través d'una concessió com s'ha fet fins ara. És una de les preguntes que han hagut de respondre els candidats a les set forces polítiques convocades per la taula de l'aigua a un debat al centre cívic president Macià. I és que el debat sobre l'aigua és ben viu perquè l'any 2016 finalitza la concessió a mina d'aigües de Terrassa. Un dels primers temes que el nou govern municipal tindrà sobre la taula és definir el model de gestió de l'aigua i que pot passar per mantenir el model de concessió, ja sigui en mina o en una altra empresa, o per la municipalització del servei. Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP s'han mostrat partidàries a canviar el sistema i que sigui l'Ajuntament qui gestioni directament l'aigua. El PP, en canvi, s'hi mostra en contra perquè, diu, seria més car. Convergència i Unió ha analitzat els pros i contres de cada sistema, però sense acabar de posicionar-se. El PSC ha proposat una consulta ciutadana sobre el tema i Ciutadans demana de cantar-se pel model que sigui millor en criteris d'eficàcia i bon servei. Unió de Centre per Terrassa ha donat a conèixer aquest dijous les 5 persones que encapçalen la llista de la formació a les properes eleccions municipals. L'advocat Jesús Rodríguez és el candidat a l'alcaldia. L'acompanyen als primers llocs Emiliano Caballero, Ángel Rosiñol, Sandra Rodríguez i Maria José Cano. La llista la tanca l'exregidor socialista Juan Jiménez Cárdenas. En la presentació de la candidatura, l'alcaldable ha explicat que Unió de Centre per Terrassa és un partit d'àmbit local integrat per ciutadans no professionals de la política ni amb voluntat de ser-ho, però amb l'objectiu de millorar la gestió dels recursos de la ciutat i acabar amb els 36 anys de govern del PSC. Rodríguez destaca que les prioritats del seu partit passen per la realitat Activación empresarial de terraza Estamos hartos del, del caciquismo democrático. Me atrevo a calificarlo de esta manera porque es que eh, sí que es cierto que no, no, no podemos decir que haya una falta de democracia en nuestro municipio porque no es no es no es así. Pero sí que es cierto que entendemos que se ha aprovechado de, ese, de, de esa democracia entre comillas para pues bueno eh, realizar pues. A conveniencia una política de servilismo que es la que estamos padeciendo en nuestra ciudad y eso es lo que queremos nosotros romper eh, y hacer pues eh, de esa nuestro, nuestro punto de inflexión ¿no? estamos ya hasta a, un poquito hasta hasta la nariz de que nos tomen tanto el pelo de que nos eh, de tanta promesa incumplida Ara arriben els esports de la mà del nostre company Joan Gutiérrez i amb la presentació de dues competicions esportives que es faran a la ciutat. Bona nit. Terrassa en va ser pionera però ja s'organitza a 14 municipis catalans. Estem parlant de la jornada de futbol femení que tindrà lloc el proper 1 de maig. A la nostra ciutat, l'Olímpic serà de nou l'escenari d'una cita dirigida a noies d'entre 6 i 16 anys. El divendres 1 de maig el futbol infantil parlarà en femení. Durant tot el matí l'estadi olímpic acollirà la jornada de futbol femení que a Terrassa arriba a la cinquena edició. La festa pionera a la ciutat es va estendre després de tot Catalunya i aquest any es faran 14 ciutats de tot el país. La jornada, oberta a nenes d'entre 6 i 16 anys, l'organitza la Federació Catalana de Futbol en col·laboració a Terrassa amb l'Ajuntament i el Consell Esportiu. La inscripció és gratuïta. El, està obert a totes les nenes que vulguin venir a, a fer l'activitat de, de futbol, de jugar, a passar-s'ho bé. Eh, no és, no està, és, són entrenaments molt suaus en els que el que es pretén és que la nena s'inici en l'esport i, i que vingui a gaudir d'una bona cosa acompanyada, lògicament, també de les nenes que ja practiquen aquest esport, que les ajudaran a introduir-se i a passar-s'ho bé. Una reivindicació que va més enllà, que és aquesta igualtat que haurien d'aconseguir entre persones, no? Per tant, té un fons que va molt més enllà de l'exclusivament esportiu. I a mi m'agrada anunciar-ho dient això, que és la cinquena de Terrassa, perquè, evidentment, Terrassa va ser pionera en, en, la, en la, promoció d'aquestes jornades, que jo crec que han anat bé i han obert també una pràctica esportiva que moltes vegades socialment per determinats sectors es veia com un esport exclusivament d'homes. De 10 a 2 quarts de 12, una sessió tècnica en diversos espais on es podrà practicar el domini de la pilota, tècnica individual, rondos, xuts a porteria, minipartits, llançament de faltes i penals, control i passades i manteniment de la pilota a dos quarts d'una partits amistosos amb els equips territorials femenins sub-12, sub-14 i sub-16. No deixem el futbol. El Terrassa continua immers en una situació delicada. El club no troba el comprador i els jugadors continuen sense cobrar. En aquest context, el propietari estudia cedir els drets federatius a una plataforma que s'encarregaria de gestionar l'entitat. Les negociacions estan obertes. Quan queden quatre jornades per acabar la Lliga a la tercera divisió és tota una incògnita al futur institucional del Terrassa Futbol Club. Les accions reivindicatives que ha fet la plantilla, l'última amb l'entrenament de dilluns al Raval de Montserrat i la negativa de Jordi Cuesta a comprar el club, han comportat tot un seguit de reunions en les darreres hores. El propietari de la Societat Anònima Esportiva, Jesús Fernández, està negociant cedir els drets federatius a una plataforma que s'encarregaria de la gestió del club. Aquesta la integrarien els responsables del futbol base Terrassa, una entitat totalment independent del primer equip, empresaris de la ciutat i membres de la Junta Social que va dimitir fa unes setmanes i que ara s'està encarregant de la logística dels partits. Un d'ells, Àngel Montoya, s'ha alçat com a portaveu per negociar amb Fernández. Aquesta fórmula serviria per cedir els drets federatius a un club social, tot i que l'última paraula la té la Federació Espanyola de Futbol. A tot això, la plantilla continua sense cobrar, ha reduït el número d'entrenaments setmanals i té intenció de tornar a protestar davant de l'Ajuntament dilluns vinent. Una situació molt inestable quan per davant arriba un autèntic turmalet. El Terrassa ha d'afrontar el calendari més exigent de la temporada per tornar als llocs de play-off, ara mateix a dos punts. Palamós i Pobla de Mafumet a l'Olímpic, i Prat i Rubí, fora, posaran a prova el conjunt de David Perry. La setmana vinent arriba a Terrassa una nova edició, la quinzena, del Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que organitza la JET. Hi participaran 32 equips en categoria mini i preinfantil. Un cop més, bàsquet formatiu del nivell a la zona esportiva municipal de Canyfresa. El Torneig Nacional Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que organitza la JET arriba aquest any a la quinzena edició. Un cop més, alguns dels millors equips mini i preinfantil espanyols hi seran presents a la competició, que tindrà lloc de l'1 al 3 de maig a la zona esportiva municipal de Can Jofresa. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'un dels tornejos de base femení més importants que es fa a l'Estat. En aquesta edició hi seran presents 32 equips de diferents comunitats, com València, Castella i Lleó, Aragó, Catalunya i per primer cop també Andalusia. Com sempre, màxim nivell amb totes les categories. Vindran jugadores que han sigut campiones d'Espanya de, amb, amb la selecció catalana, eh, jugadores d'altres comunitats que han estat al, a Cádiz al campionat d'Espanya mini, eh, altres que van estar l'any passat, altres que en aquest any, tot i ser preinfantils, han estat eh, jugant al campionat d'Espanya infantil, que són nenes del Pilar de València, que n'hi ha tres. Bé, com sempre el que busquem és, tot i que és un bàsquet de formació i que el principal és passar-ho bé, eh, que es coneguin les nenes, que facin pinya... A part d'això, doncs, lògicament, hi ha una darrera competició. Jet, en mini de primer any, Joventut l'Hospitalet, en mini de segon, i Unigirona, en preinfantil, van ser els vencedors l'any passat. Precisament a la presentació d'aquest torneig, la presidenta de la Joventut Esportiva Terrassa, Joana Gómez, ha assenyalat que es tornaran a convocar eleccions al maig. El fet que al febrer no es presentés cap candidatura ha provocat que la junta sortint hagi continuat al front de l'entitat al llarg d'aquests mesos. Alguns dels seus membres continuaran estan vinculats, però tot apunta a que en qüestió de setmanes hi haurà nova junta a la JET. Jo ja ho vaig dir en un principi, que si no es presentava ningú, això no es quedaria sol. Vull dir, mai a la vida ho haguéssim fet. Però bueno, com que hi ha voluntat i estem parlant amb molta gent i, i el no desvincular-me del tot de la gent, i pot ser que alguna altra persona de la Junta tampoc es desvinculi, i pugui continuar-se i això, vull dir, jo penso que hi haurà una candidatura i espero molt bona. Ja estem parlant, ja hem parlat, hem, hem tingut contactes amb gent del club, gent molt vàlida, molt maca, que pensem que pot haver-hi una candidatura molt maca. La vaterpolista del club Natació Terrassa, Paula Leitón, ha tornat a ser convocada amb la selecció espanyola absoluta. La terrassenca, que dilluns vinent complirà 15 anys, participarà a l'entrenament previ al partit de la Lliga Mundial, que enfrontarà el combinat de Mikioka amb Grècia. És la segona vegada que la boia del Natació entra en l'òrbita de l'absoluta. Fa un mes va participar en un estatge a Madrid conjuntament amb la selecció de Canadà. La presència de Leitón en aquesta convocatòria... És una nova mostra de la progressió i de la seva projecció de futur, tenint en compte la seva joventut. Porta tres temporades amb la primera plantilla del club Natació Terrassa i també forma part dels equips juvenil i cadet. La llista elaborada pel seleccionador la formen 16 jugadores. La meitat són del Sabadell i després també n'hi ha del Mataró, Rubí i Madrid-Moscardó, amb dues cadascuna i també dos germanes amb una que completen aquesta convocatòria. Doncs molt bones notícies veure Pep a la Paula Liton una altra vegada a la selecció absoluta amb 15 anys, que això s'ha de remarcar, amb 15 anys, i demà aportarem tota la informació prèvia al cap de setmana com fem cada divendres. Fins demà, Joan, gràcies. Vinga, adeu, fins demà. Un minut de silenci en memòria del professor mort a l'Institut Joan Fuster de Barcelona en mans d'un alumne obert aquest matí la festa de Sant Jordi a l'escola Joan Marquès i Casals. L'activitat que ha reunit tot l'alumnat del centre educatiu al pati ha servit per portar a terme l'acte de lliurament dels Premis dels Jocs Florals que organitza l'escola ubicada a l'Avinguda del Vallès. L'alcalde Jordi Ballart ha presidit la festa i ha lliurat els guardons als petits guanyadors. El bon temps ha acompanyat la festivitat que, després de la foto conjunta de tots els nois i noies premiats, ha finalitzat amb una ballada de danses tradicionals per part de tots els alumnes de la mateixa escola, Joan Marquès i Casals. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat l'escenari escollit per al lliurament dels premis del concurs de punts de llibres de Sant Jordi. Organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, s'adreça als alumnes d'infantil, primària, secundària i educació especial. La regidora d'Educació, Helena Dinarès, va presidir ahir l'acte de lliurament dels premis d'aquesta quinzena edició, en la qual hi han participat 7.000 infants de 36 centres educatius. Han estat finalistes un total de 359 punts de llibre que es poden veure a la sala infantil de la Biblioteca Central. L'Ajuntament ha editat el punt guanyador de cada categoria i els distribuirà entre els diferents equipaments de la ciutat. El concurs de relats breus que convoca el diari de Terrassa ja té guanyadors. Marcel Prats, amb sexe oral, ha estat el màxim guardonat en llengua catalana per una història protagonitzada per dos residents en un centre per a la tercera edat. En categoria de llengua castellana, el vencedor ha estat Carles Ledesma, amb la història d'un ludòpata que intenta recuperar l'amor de la seva dona. Els guardons del diari de Terrassa, lliurats ahir al vespre a la Nova Jascava, també han reconegut els textos de Jordi Ubach i Sílvia González, segon i tercer premi en llengua catalana, i Esteban Torres i Javier Redondo en llengua castellana. En aquesta sisena edició s'hi han presentat gairebé 1.400 relats. Una persona de dos su casa Això és tot per avui. Ara us deixem amb un recull de les millors imatges de la jornada de Sant Jordi. Esperem que hagueu passat una bona diada. Bona nit. A temps prop d'un vilatge hi vivia un terrible drac que tenia molta gana, no acabava mai la fam. La gent del port... sort, quina desgràcia, la princesa va tocar. Tot plorant va ser lliurada a les urpes d'aquell drac. I Sant Jordi el cavaller, escut i espasa a les mans, i Sant Jordi... Vermelha como la chan...